No em vull allargar molt perquè sempre m'allargo molt fent aquests discursos i després... No, i a més es posen molt nerviosos, estan així. Sí. Només dir-vos això, que tingueu en compte que tot el que veureu avui, que s'ha fet aquí, està muntat en 2 setmanes i algun dia, o sigui, 10 dies i en algun extra de la primera setmana que vam poder fer alguna cosa, però que és una feina express, que és espectacular, que són nens, vale? Vull dir que és increïble el que estan fent aquí i que ho gaudim moltíssim. Permeteu-nos petits moments, hi ha canvis de vestuari en directe i fora d'escena que potser alguns els tenim calculats però no del tot, així que permeteu-nos aquest marge de que... Bueno, que la màgia és màgia. Per tant, hem de deixar i hem de... Bueno, allò de la imaginació, els adults també n'hem de tenir, per tant hem de fer el clic. I ja està, simplement dir que hem treballat el musical des de tot el que és formar part d'una companyia de teatre musical com a actors i rebre un guió, rebre unes cançons, assajar unes cançons i fer-les. Però sí que és veritat que hem fet una coseta diferent i és que per tal que l'experiència fos com absolutament rica en tots els sentits, que se'ls pogués sentir, perquè a vegades patim una mica de que han fet una gran feina, sobretot a nivell musical i de cant, que després en directe no es pot transmetre perquè, com que no tenim els micròfons i és inviable que cada nen tingui un micròfon, no s'arriba a sentir les seves veus del tot i tal, i vam prendre la decisió de gravar-ho. Llavors hem fet també com tota una feina d'estar en un estudi de gravació, vam gravar totes les veus, vam estar el nostre temps que vam necessitar i escoltareu que les cançons que canten són veus que estan gravades. Ells canten en directe, però també esteu sentint la veu gravada, que és la del mateix nen o nena que està cantant. Perquè l'il·lusió no li treus, estan allà i estan... I les canten i és espectacular, però és una manera que a vosaltres us arribi realment la feina que han fet i podeu escoltar-los bé. I també és una manera, penso, bonica de guardar un record del musical, que és tenir les cançons gravades de sempre. Bueno, us ho estic dient, però ja ho teniu tots als vostres mòbils, no? I que es prepareu aquest estiu, perquè aquest estiu el hit no és qualsevol d'aquest del verano, és La Bella i la Bèstia, que sentireu cutupup. Així que, esperem que gaudiu moltíssim. Nosaltres ho hem fet amb molt d'amor i recordar-vos que això és Escola Minotes, que tot el que veieu aquí nosaltres posem el nostre granet de sorra, escrivim els guions, fem els assajos amb els nens, però tot el material, decoració, escenografia, vestuaris, maquillatges, pal·linats, tot el que veieu és gràcies a Milnotes, que fan que això pugui semblar perfectament un espectacle que podria estar paral·lel. Així que moltíssimes gràcies a aquesta escola per estar llums, so, Atrezzo, i també recordar-vos que ja estan obertes les inscripcions per fer el curs durant tot l'any, els cursos que es fan musical, que es fa teatre normal de text, per totes les edats, i que està molt bé, això és un tastet del que es fa durant. Ha dit una cosa molt important, ha dit totes les edats, ahí lo dejamos. Ah sí, papas i mames també, per si algú s'anima. I ja està, i que també hi ha casal al setembre, per si algú no ho sabia, que ho sapigueu. No sé si vols afegir alguna cosa? No, ja hi he anat ficant. Doncs no ens queda res més que gaudiu moltíssim de l'espectacle i bon estiu. Era una persona molt egoista, dèspota i consentit. Per això, una nit d'hivern, jo mateixa, Lau Gelós, vaig decidir donar-li una lliçó de per vida.
Bona nit. Qui ets? Series tan amable de deixar-me refugiar-me del fred dins del teu castell? A canvi, et regalaré aquesta rosa. Ets una vella pobra, lletja i bruta. Esclar que no tens res al meu castell. Sí, sisplau, no et deixis enganyar per les meves aparences. La bellesa està a l'interior. Sí, esclar. Au, busca't un estable. Què? Ets una bruixa? Perdona'm, no et volia tractar malament. Ets preciosa, entra al meu castell. Ja és massa tard. M'has ensenyat que dins el teu cor està buit, que no hi ha ni un polsim d'amor. I ara, com a conseqüència, et transformaré en una bèstia horrible, amb urpes afilades i pelatges garrifós. I també condemno a tots els servents del teu castell perquè vegis les conseqüències dels teus actes. No, t'ho suplico, canviaré. Està bé, et dono una última oportunitat. Agafa aquesta rosa que t'he ofert abans. És una rosa màgica que anirà perdent tots els seus pètals un a un. Si abans que es caigui l'últim pètal no has trobat l'amor de veritat, que sigui correspost per les dues bandes i que l'important no sigui la part de l'exterior, el malefici es desfarà. Si no, seràs una bèstia per sempre. Entesos? Sí, entesos, però si sóc aquesta bèstia, no podré sortir al castell mai. Tothom em tindrà por. Agafa aquest mirall màgic. Així podràs veure què passa més enllà del teu castell. Com puc arribar a estimar-me algú si sóc així? És impossible. Recorda, la bellesa està a l'interior. Bonjour, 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 bonjour. Surt el forner de bon matí, com sempre. D'un pa i brioix, després amb
màgiques i un gegant que vivia a dalt d'un castell. Sí, esclar. Maig, els baguets, ràpid. Aquesta noia era ben estranya, sembla que tira cap al cel. I va sola tot arreu, tan discreta que ni et veu, una negra vela aquesta veu. Bonjour. Com va? I la família? Bonjour. Saldo. I la muller? Per mi, baguets, són massa cares. La vida no pot ser només amor. Vinga, Bon dia, et porto el llibre que em vas deixar. ja te l'has llegit? No podia parar de llegir-lo. Hi ha res nou? Doncs ahir no. Tant és, avui m'enduré aquest. Aquest? Però si ja te l'has llegit 2 vegades. Perquè és el meu preferit. Paratges llunyans i aventures, lluites d'espasa, encanteris, un príncep emmascarat. Si que t'agrada, se'n recorda. No, no podria. Insisteixo. Doncs, gràcies, moltes gràcies. Una llúnica tan rareta, però aquí ben li falta un peu. Somia amb els carrers, amb les centrals de pes, el poble és un misteri aquesta veu. Quina gran història, ara ve millor perquè ens troba pista, no descobrirà fins al capítol 10. Una vella li va fer caminar, amb ella no té paral·lel. Però el seu cosat no té gairebé el terrat, frente a tots nosaltres és no se'ns sembla gaire res. I diu que coneguem com ella és. Ei, Gastón, no n'has fallat ni una. Quin serà? Ja ho sé. Cap animal es pot resistir a tu. Ni cap noia. Exacte, i ara la que vull és aquella d'allà. La filla del boig? Sí, he decidit que em casaré amb ella. Però... És la noia més guapa i per tant ha de ser meva i no se'n parli més. Ja, però com? Així que vaig posar-li l'ull a sobre, vaig dir tot ple de cel. La més vella de per aquí, naturalment és per mi, que he planificat les bodes amb la Bel. Mireu, és ell, un noi de somni, ancian, Gastón, és tan forçut. El món, el fuig i no respir, és un Dios de les portes d'avui. Bonjour, com va? Meu fill, això és l'Eduardo. I Ferran. Ruller, tothom. Sisplau, diu-me pas. Nani, bé. El pa, el peix. És dur, que s'equivoca. Potser sí. La vida no pot ser només això i que ens casarem la Bel i jo. Mireu, la vella és una noia estranya, una curiosa malvasel. Molt amb les valls, la veu plena per tants. I no hi ha posat a res, tothom la tracta molt de ser. Negra i com un estel. Sí, Ei, deia. Doncs he anat a la llibreria a buscar un llibre. Això, a veure? Però com pots llegir això si no té dibuixos? Torneu-me'l, sisplau, torneu-me'l. Hauries de deixar els teus hobbies i ocupar el teu temps en coses més interessants. Sí, això. Com què? Com jo. No. Què? Estàs boja? És que és guapíssim! Haig d'anar a casa a ajudar el meu pare. Aquell boig, esclar que necessita ajuda. No parlis així al meu pare. Això, no parlis així. Ja estava dient que no parli així. El meu pare no està boig. És un inventor i un geni.
ben enamorada, T'asseguro que no pararé fins que sigui meva. Pare? Bé, ja? Què ha passat? Estava acabant de llegir unes coses, però no ha funcionat. Bé, seguirem provant. On he posat la clau anglesa? Què tal pel poble? Doncs, no sé. Pare, tu creus que jo sóc estranya? És clar que no, ets diferent i a mi m'encantes. Si tu em miressis com et miro, no em passa una igual a tu. No pas perquè siguis estranya, sinó perquè ets excepcional. Els altres parlem per enveja, perquè voldrien ser com tu. Seré sempre el teu cor, triomfaràs. Bé, era per això si vull arribar abans que es faci fosc. Sí, però estaràs bé? Ves amb compte. Demà tornaré a ser aquí a l'hora de dinar. Hem de fer silenci, no ens pot descobrir. És el cuidador que té castigats. Hola? Potser no hauria d'haver entrat així. És que fa fred. I em perdo. Ho sento. Et perdonem. Què he parlat? Vosaltres, hola! Apa, ja ens has descobert. Com? Objectes que parlen. I caminem, cantem i ballem. Increïble. Mai havia vist res igual. Passi, endavant. Com ens vegi l'amo. Vols una tassa de té calenta? Si està massa calenta, puc bufar una mica.
dia per tothom, saben? Jo estava totalment en contra de deixar-ho passar. I jo també. Bé, jo no tenia clar, però... Ho sento, m'he perdut. No ets benvingut. Què mires? Res, només buscava un lloc on poder-me. Jo et portaré un lloc. A la mazmorra. Us imagineu? Jo, casada amb el Gaston. Mai m'hi nego. Bé, el pare ja hauria d'haver arribat. Però si fa hores que hauria d'haver arribat. Crec que podré seguir les seves petjades. Adeu, porteu-vos bé. Hola. Pare, he trobat el teu barret allà fora. Pare, sé que estàs aquí. On ets? Mama, vine, hi ha una noia al castell. Sí, no està bé fer bromes d'aquestes. És veritat, senyora, pot ser una jove. Què fa aquí? Hola? Que em podríeu ajudar? Us estic sentint i estic buscant el meu pare. Veia? Pare, qui t'ha fet això? Has de fugir, és perillós. Què hi fas tu aquí? Qui ets? És el meu pare. Està malalt. L'has de deixar marxar. Has tret el meu castell sense permís. Sisplau, hi ha d'haver alguna solució. No, és el meu presoner. Però... I si em quedo jo? Si em quedo jo com a presonera, el deixaries marxar? Faries això? No, vella, filla meva. Sí. D'acord, ja seràs presonera per sempre. No, està bé. Au! Ha pensat... Porteu-lo a casa. Amo. Ha pensat que com que es quedava aquí per sempre, li podríem donar una mateixa com Kyle. Està bé, ells t'ensenyaré la teva habitació. A partir d'avui, aquest castell serà casa teva. Pots anar on vulguis menys a l'ala oest, entesos? Però què hi ha a l'ala oest? Està prohibida! Entesos? Perfecte.
vestir. I és molt alta aquesta bèstia, així. Com té les dents de grans, com la meva mà? Sí. Au, Maurice, vés-te'n a fer una volta, que estàs delirant. Va, tira. Amo, ha pensat que ja podia ser el Bernat? Esclar, no sóc tonto. Però és impossible. Ella és tan maca i jo tan bèstia. Si la detecta bé, segur que podrà anar al seu interior. No és tan fàcil. Si provem una cosa. Estimada, vinc a dir-te que l'amo et vol convidar a sopar. I jo et porto un te si vols. Jo porto un passit, preciós. No, gràcies. Com? Per què? Perquè no tinc gana. Sí? Doncs et moriràs de gana. Primer que li donem res de menjar. Aquí vull enganyar. Sempre em veurà com una bèstia. Nosaltres no farem res. Pots sortir. Segur que no tens gens de gana? Bé, potser una miqueta. Doncs ens encantarà servir-te un sopar. Un sopar? No serà un simple sopar. Et prepararem Un festín! Seu aquí i gaudeix! bon profit! Charlie és un nostre amic d'aquesta nit. Agafarà-se i gaudeix del sopar. Bon profit, el sopar serà servit. Ves lligant el tovalló, Cherry, que aquí tens el convit. Sopem junts entrants, cada plat els seus encants. Tasteu tot des de primera, no t'ho creu, no t'espera. T'oferim mexicans, no cal dir-ho, serà fàcil. Les sopes són més que una part d'un delit. Pasamanala, que disfarto. Bon profit, bon apetit, bon profit. Estofat amb seu fred i un bon pudin amb flambé. T'hem muntat amb voluntat un culinari cabaret. Tu tens por, tot és nou, però no hi pensis, menja i prou. No hi ha lloc per la protesta, participa de la festa. Fem un joc elevat, prominent de l'atzar. Una volta
passar. 10 anys que patia, agafant pols cada dia, fent panxeta, sense moure l'esquelet. 10 anys rovellant-nos morts i fàstic. Era una agonia, podem usar la calia. Pobre fill, el cel sigui benai. Ai senyor, quina il·lusió tota l'estan i Que és molt bo, ningú sap millor que jo, que les coses que escrivia jo ja bullo d'alegria. Amb xup-xup, encetat, parlant Déus i mentranat. Cantalleu una patata que salí. Els xiquitots i els trons seran de nous o dos per anar al partit. Profit, tot així serà un ball. Com 10 anys de no fer res, ens trobem a un aplaudit. Que aplaudràs, estàs bé, alegria em satisfet. Mentre siguin les esfermes, oblidem-nos els problemes. Moltes gràcies. Una pregunta. Què hi ha a l'ala oest? Ui, no, res. No pots saber allò de la rosa? Sí. Us he dit que no entenc. Una pregunta. Què és això de la rosa? Què? Què t'han dit? Fora, marxa! Creieu que hem tornat a ser humans? Sí!
llibre? Uau, m'encanta! Tinc una biblioteca gegant i és tota sencera per tu, si vols. En les últimes setmanes he començat a sentir-me diferent amb ella. Em mira sense cap por i fins i tot li faig somriure. M'encanta observar-la mentre em llegeix els llibres. Estic descobrint en la bèstia una persona atenta i tendra. Fins i tot aquestes últimes setmanes m'he sentit còmode aquí. I la bèstia no només és un monstre, sinó té un cor. Aquell boig? El tancarem en un manicomi per bojos. Sí, som-hi! Anem, som-hi! Som-hi! Avui és la nit! Quina emoció! Quins nervis! És un conte etern, cert i sorprenent. És d'un gran recel fins que em trenca el gel impensadament. És un canvi greu, greu com un segon. Tots dos espantats, no estan preparats. Ella i bèstia són.
sí, perfecte. Espera, què? Sí, crec que l'estima. Què ha dit? Que l'estima? Xamo, però això és magnífic. Però s'estima de veritat. Ja, però ja no hi ha temps. Només queda un pètal de la rosa màgica. No. I no sabem si ja m'estima. Ya la perdí. Sé que a mí sempre estarà. Ella estarà el meu motor, el meu motiu per existir. Sols dins la meva torre, la porta oberta deixaré. Cada nit en els meus somnis torna, voles de mi. T'estimaré per sempre
Si veo que no quiero que lo diga. No, la mano, exacte, i a darrere... Aviam, espera. Vosaltres un pèl més cap aquí. Així, perfecte, us veig aquí. Esteu una miqueta serios, no? Vinga, basta, aplaus! Thank you.